un cop més, amb aquest hipertacticisme de la política catalana que després del major desafiament que hem tingut, que ha estat la sentència del Constitucional, el que ens trobem és cadascú per la seva banda. Autonomisme de curta volada, recuperant l'Estatut, quan recuperant l'Estatut no ho recuperem tot, el trampes al solitari, dient que ho arreglarem tot amb un model de finançament que te'l tomba el Constitucional o una nova majoria parlamentària i no passa res, o el d'avui per demà, no? La independència, quan tots sabem que aquest país, si plantegem això, el que fa el país és partir-se per la meitat. I aquest país, el catalanisme d'aquest país, sempre ha tingut una màxima. Catalunya un sol poble, anem tots junts, anem lluny, però anem la majoria. Jo sé que a Espanya hi ha pocs federalistes, igual que hi ha pocs que vulguin donar la independència. De fet, hi ha molts que el que volen és que tot continuï com fins ara. Però crec que la manera de desencallar aquesta situació és evidenciant que aquest debat no és un debat d'uns pocs, que és el debat de la majoria del país. I està a les nostres mans. I nosaltres definim un full de ruta des del nostre federalisme perquè creiem que és la millor de les propostes pel país, que el que intenta és desencallar la situació. I plantegem amb aquesta consulta, que no és un referèndum perquè no és blanc i negre, 3 opcions, com vostès saben, en les que la nostra opció seria l'opció federal, d'un federalisme plurinacional, amb contingut, i no un federalisme d'aquests de pa sucat amb oli, que diuen que són federalistes però que acaben no canviant res.